que entri, sisplau, el Jan! Olé! Yeah! Ells dos han vingut perquè, a part de ser persones conegudes, són amics teus. Jan, Joan, Jim. Ja, sí, les tres jotes. Com es diu el que diríem sempre? El Jim, Jim, Jan, no? Jim, Jim, Jam. La jota, jota. Les tres jotes. Portes tatuada la teva cantant preferida, Ariana Grande. Breathing és la cançó, la meva cançó favorita del seu disc. Molt bé, molt bé. Que em va salvar la vida. Va ser com un moment de la meva vida que estava fatal i va treure aquest disc. Anem a presentar-te les tres personetes que tenim aquí per conèixer avui. Marc, vale. Joel i Jordi, si no m'equivoco. Tu coneixeràs abans el seu entorn. És un confident i és un company de vida, amb el que en cada experiència et pot sorprendre i està plena de significat i d'aventura. T'ha venut molt bé, eh? Que bé, que, sí. Que guai. En breus treu disc, l'Ariana. És veritat. I farà un concert i jo vull anar i... Ah, i necessita algú! No tinc amb qui anar. T'agrada l'Ariana Grande? Bueno. Bueno. No l'escolto gaire, però no està malament. M'agradaria que ens expliquessis què vol dir això de Chico Puente. Hi ha una persona que ha sortit d'una relació i com per curar-se després d'aquesta persona estan amb algú que és com la persona definitiva. A mi també em passa. Soy Chica sí, Puente. Sí. Sí, pues tú eres el, vamos, el puente de San Francisco, ¿eh? El Golden Gate. ¡Hola, qué dolent! Tu creus que m'has de dir això en directe? I tu ets... Jo soc un puente roto. És moníssim. Que cuqui. Ens ha caigut bé, molt maco. Simplement dir que el Jordi és una persona genial, amb qui sempre pots passar bones estones. Li agrada també vacilar una miqueta, el cachondeo, llavors és molt entretingut. Creu que les primeres impressions són molt importants. Jo crec que tothom ens fixem primer al que ens mostra la persona, però jo sóc partidari de conèixer la persona. Una pregunta que m'interessa a mi. T'agrada l'Ariana Grande? No sóc un superfan d'ella, mentiria si ho digués, però sí. Vale, bueno, una mica sí, una mica sí. On tardaria a viure? Probablement Suècia, Noruega, Dinamarca, algun país del nord. I si fos de Catalunya, on viuries? A Sant Cugat. Ara no vol respondre. A Sant Cugat? A Sant Cugat. Hombre, per viure a prop teu. Hòstia, hòstia, hòstia. No. Ara anem a conèixer el Marc, que és l'última persona. Efectivament. Es descriu com una persona positiva, graciosa i alegre. I no tenim vídeo. Doncs pues connectem amb el Marc. A tu, Marc, t'agrada l'Ariana Grande? No l'he escoltat en la vida. El Marc canceladíssim, no? Què creus? Si li donaria una oportunitat a anar al concert. Bueno, sí, tu t'has provat, no, a la vida. Anem a fer el moment espies, de veritat. On estalquegem les xarxes d'aquesta genteta. Vinga. Anem a començar amb el Marc. Aquest és el Marc. Verge santa. Collons, aquest no li pega gens al gener. El Joel. Oi. Bueno, el Joel és un tio, mira. Què té, una ferida, una crosta o és un tàtol de la cama? Ah, aquest és el Jordi, és el que està a la dreta de l'M&M. Vale. Oh. Jo també tinc un gos. T'agraden els gossos? Sí, el porto tatuat, el meu gos. Tinc dos, de fet, Toby i Max. Quan tenia 18 anys me'n vaig anar a viure a Doper, a Anglaterra, i el nen que cuidava es deia Toby. Li vas posar Toby pel nen. Ara és el moment d'eliminar un. Sí, no. No envia't vídeo. No, li pega. A qui l'eliminaries? Al Marc. Al Marc. No? Bona nit, Marc, bona eh? Bona nit. I és totalment igual al Marc. El Marc s'ha vingut a passejar per aquí. Hola, Jordi. Bona nit. Jo et conec. Per què coneixes a tothom? No ho sé, però et conec de veritat. Ens coneixem d'un parell de Tindercats, de la festa de Sant Cugat i la que vau fer Sant Boi. És veritat, que portaves el cotxe, tio. Que crac. Sí, que vam acabar el bar aquell. Hosti, és veritat. Ets maquíssim, Jordi. On vam acabar? Quin pas? Ara m'estic recordant. Hola, Joel. Hola. Soc de Puigcerdà. Hòstia! La R3 cap a baix. Nois, teniu 30 segons per convèncer el Jan per tenir la propera cita. Moltes vegades em proposo ajudar els meus amics o la meva família abans que centrar-me en mi mateix. M'agrada cuinar, gaudir d'un bon concert, tot i que no sigui superfan d'Ariana Grande perquè no conec la seva música. M'encanta! És super cookie! Joel, les coses estan altes, eh? El nivell està alt. Mira què diuen. Joan, Jan, Jordi, Joel, Jim. Quina classe sé que aquesta. Prou, ja! A mi t'ho passaràs bé. M'agrada fer de tot, sobretot el món del teatre. Fan. Se'm dona molt bé divertir la gent. Cookie, t'agrada que li agradi el món del teatre, guai. Són molt monos els dos. És que són cookies, sí. Jo de veritat que em semblen els dos com molts partidazos, eh? Jo crec que són dos partidazos, sí. Els dos, ara sí. Clar, és que no puc tenir una cita. No. I el moment ha arribat. Amb qui voldria vostè tenir una següent cita? Jo crec que encaixaria millor amb el Jordi. Ah, com? Vale. Doncs Jordi, m'havies oblidat. Ens tornem a veure amb l'equip del Tindercat. Perfecte. Anireu a l'estrès room de Megagame, que és un lloc per tirar coses i trencar. Per destrossar coses. Sí, sé lo que és, sé lo que és. Joel, moltes gràcies. Guapo. Adéu, Joel, gràcies. Adéu. Moltes ganes de que ens coneixem demà i al final això és per internet i a veure què tal. Clar. Quin feeling tenim en persona, etc. I bueno, gràcies als cupidos per haver-te ajudat a aprendre. S'està guanyant els amics. Que mono! M'encanta aquest noi, eh? Pues ens veiem demà. Adéu, guapo. Bona nit.